És un canvi d'època. A veure, de fet recollim les idees de molts autors, sociòlegs, politòlegs que en els últims temps venen suggerint aquesta idea, des de sociòlegs com Zygmunt Bauman fins a politòlegs aquí a casa nostra com el Joan Subirats, no? I aquesta idea del canvi d'època, què significa? Doncs que les coordenades polítiques, socials, econòmiques, culturals que d'alguna manera han reixit durant les últimes dècades doncs han canviat substancialment. El que intentem argumentar i explicar en el quadern és que aquest canvi d'època no s'ha produït de manera sobtada en el context de crisi. La crisi ha accelerat un procés que venia produint-se des dels anys 70. És a dir, si intentem entendre la història dels últims 50-60 anys, veuríem que tenim dues etapes, fonamentalment. Una etapa que va de l'any 1945 al 75, és a dir, des del final de la Segona Guerra Mundial fins a meitat dels 70, que els francesos van anomenar els 30 gloriosos anys, no? I que són el desenvolupament i desplegament del que considerem o que anomenem com a l'estat del benestar. Són aquells 30 anys on realment es fa una inversió en matèria de polítiques socials, en despesa social, en polítiques orientades a la plena ocupació, etc., veritablement extraordinària. No és un procés, diguem, tampoc sobtat, sinó que recull tota la mobilització social que des de finals del 19 venia impulsant el moviment obrer i que en el context de finalització de la Segona Guerra Mundial existeix un clima excepcional on es produeix un pacte tàcit, un contracte social entre capital i treball, i que és el que anomenem el consens keynesià, no? Perquè el Keynes és aquest economista que d'alguna manera plantejava la intervenció de l'Estat com a regulador de l'economia del lliure mercat, no? Són aquests 30 anys el que podríem considerar com una època, d'acord? Però des de meitats dels 70 el que indiquem al quadern és que es ve produint l'inici d'aquest canvi d'època, és a dir, l'erosió d'aquest contracte social, d'aquest consens keynesià que per diversos motius va erosionant-se fins a arribar al context actual de crisi on s'acceleren molts processos. I per què diem que es va erosionant des de meitat dels 70? Perquè es produeixen una sèrie de condicions que van mica en mica lapidant aquest consens keynesià. El primer d'ells té a veure amb la globalització. El procés de globalització el que provoca d'alguna manera, i en paraules del Zygmunt Bauman, és un divorci entre poder i política. És a dir, el consens keynesià, aquests 30 gloriosos, s'havien fonamentat sobre la idea del paper regulador de l'Estat, que tenia un poder regulador. En el context de globalització, aquest poder s'evapora o es trasllada cap als poders financers, cap als mercats, no? I per tant el paper de l'Estat mica en mica va quedant arraconat i d'alguna manera sense tanta rellevància com en moments anteriors. Fruit de la globalització, un segon aspecte importantíssim és el treball, la mutació que pateix el treball, que era la coordenada bàsica, l'eix vertebrador d'aquest contracte social de la postguerra, no? Que era la idea de la plena ocupació. I el treball en el context de globalització, què és el que passa? Que es va deslocalitzant, és a dir, es produeix un procés d'industrialització de la perifèria i un procés de desindustrialització dels països occidentals. I per tant aquí el que veiem és que comencem avui, una cosa que avui dia estem veient i palpant i patint de manera bestial, no? Que és la precarització del treball. Es comença a precaritzar el treball, per què? Perquè hem de competir amb la política de salaris molt baixos que es comença a fer en els països del sud, on les multinacionals s'han desplegat allà per intentar vendre productes de manera molt competitiva en el nord, no? I des dels anys 70, per tant, el que veiem és aquest procés de precarització del treball, fruit d'aquest procés de deslocalització, no? I això afecta clarament aquest contracte social, perquè les condicions laborals i socials cada cop es van ressentint més. Podríem parlar en aquesta línia també del treball, per exemple, com en el context postfordista, és a dir, aquest context on ja la fàbrica no és l'element central, per exemple, el paper del sindicat es va debilitant i va perdent sentit. Els sindicats avui dia han perdut la força que tenien en un altre context, també perquè les condicions del treball i les condicions laborals i econòmiques han canviat substancialment, no?
I al quadern anem assenyalant elements que es comencen a produir a partir dels 70 i que van erosionant aquest contracte. Un element fonamental és tot el que té a veure amb el plànol ideològic i cultural. Jo crec que hi ha un element substancial que avui dia el podem també entendre i veure de manera molt més propera. I és el que molts autors, la pròpia Susan George, el Pensamiento Secuestrado o altres autors fent referència a la idea de Gramsci, parlen de la hegemonia cultural del neoliberalisme. Com el neoliberalisme ha anat des dels anys 60 i 70 conquerint espais de poder i pensament, des de les pròpies universitats, les escoles de negoci que han jugat un paper fonamental, fins als mitjans de comunicació de masses que han respost d'alguna manera als seus inversors i per tant s'han convertit en defensors d'una manera determinada de pensar, fins, evidentment, als nuclis de poder polític. És a dir, hi ha un documental excepcional que és l'Inside Job, on es veu perfectament aquesta connivència, aquesta porta giratòria entre poder polític i econòmic i com el poder econòmic i financer ha colonitzat, ha cooptat el poder polític. Aquesta hegemonia cultural del neoliberalisme ha creat o ha anat construint en els últims 30-40 anys un sentit comú, el que deia la Margaret Thatcher, aquesta idea de que no hi ha alternativa, un sentit comú que la pròpia socialdemocràcia ha acabat comprant. I és que en el context actual l'economia necessita determinades dinàmiques i polítiques per poder, funcionar, que és tot allò que té a veure amb la desregulació, amb la privatització, amb arraconar el paper de l'Estat, etc. Són mantres que han anat calant en la societat, en els àmbits polítics, en els àmbits mediàtics, en els àmbits universitaris i en els àmbits socials. Tot això ha construït aquest sentit comú que també ha possibilitat un procés de desmobilització social brutal, que jo crec que va molt lligat al procés també d'individualització a nivell social. És a dir, la societat de consum ens ha fet persones i societats més atomitzades, més individualitzades, més fragmentades, i això ens ha anat despolititzant, desmobilitzant, fins al final no poder reaccionar al que ens estava passant els últims 30-40 anys. Per tant, el context de crisi, què és? El que ha fet és agilitzar, accelerar tots aquests processos que venien produint-se des dels anys 70, mica en mica en el conjunt de països occidentals. I sobretot s'han fet, i evocant una mica l'obra de la Naomi Klein, en clau de doctrina de xoc. És a dir, en els últims 5 anys el que hem vist sobretot és l'aplicació accelerada d'una sèrie de polítiques que ja es venien veient en les últimes dècades, però de manera molt més ràpida. I sobretot en un moment on la societat està com desconcertada per tot el que està passant. Aquesta és la idea de la doctrina del xoc. En un moment on la societat està absolutament desconcertada i està patint les conseqüències d'una crisi realment extraordinària, des del poder, en aquest cas financer, i des del poder polític, s'aprofita per implementar i desplegar una sèrie de mesures que van en una mateixa lògica des dels anys 70, que és la mateixa, de regular, privatitzar i, per tant, consolidar aquesta lògica cada cop més neoliberal. Aquest és el context polític, econòmic, cultural en el que ens trobem i, insisteixo, no el faig jo ni el fem al quadern amb el Jesús Sanz, el fan un munt d'autors, des del propi Josep Fontana fins a Toni Judt, fins a, jo crec que veus veritablement interessants que han sonat en els últims anys i que han fet un diagnòstic que apunta en aquesta direcció. Ara bé, en el quadre citem, per exemple, un autor que em sembla molt rellevant, que és el Cal Polanyi, i una obra seva de l'any 44 que és La Gran Transformació. Una obra com aquesta, que té pràcticament 70 anys, ara està en boga. I el Cal Polanyi el que planteja és una cosa molt interessant i molt suggerent, que és la idea del doble moviment. Ell la seva obra la fa en l'any 44, per tant, a les acaballes de la Segona Guerra Mundial i interpretant tot el que havia passat durant el segle XIX. I el Cal Polanyi, amb aquesta idea del doble moviment, el que diu és que la història una mica de la humanitat, la història d'Occident en aquest cas, ens ensenya que sempre que hi ha un excés del poder neoliberal, en aquest cas, acaben sorgint subjectes polítics que
fan de contrapès i de contrapoder de tot això, no? I ell interpreta el paper del moviment obrer en aquest sentit. Bé, en un context tan claríssim com el que estem, de regulació, d'hegemonia dels poders financers i de la ideologia neoliberal, cal pensar que no és la fi de la història. És a dir, no estem abocats històricament a això. Igual que a finals del segle XIX el moviment obrer no estava abocat tampoc a que hi hagués un cert reequilibri de les condicions socials i laborals que existien. Per tant, al quadre el que intentem interpretar, intuir és què signifiquen totes aquestes protestes que s'han produït des del 2011 de manera aïllada a la primavera àrab, en els països del món àrab, en els països del món occidental, des de Grècia, Espanya, Portugal, fins al moviment Occupy Wall Street als Estats Units, fins més recentment les protestes que han tingut lloc a Brasil o Turquia. I el que intentem veure és si són protestes essencialment aïllades, que responen a coordenades internes, sociopolítiques i socioculturals en clau interna, o bé són l'expressió d'un malestar global que a més utilitzen un repertori d'acció i unes maneres de fer interconnectades. I el que intentem subratllar en el quadern és que ens inclinem més per aquesta segona hipòtesi i que en el fons podríem estar davant l'emergència d'una forma de protesta, d'organització política que el que està denunciant és la manca de democràcia brutal que existeix en tots els espais, sigui en el món àrab i sigui també aquí o en el món emergent com per exemple Brasil i Turquia, i una reivindicació de majors quotes de justícia social en un moment on veritablement la coordenada fonamental de les nostres societats en el nord i en el sud és la desigualtat interna, no? I com hi ha una minoria, aquest 1% de la societat que el Joseph Stiglitz parla, no? Que ha anat acumulant cada cop més riquesa i més renda en contraposició d'una societat cada cop més precaritzada, més desposseïda, etc. Per tant, nosaltres volem entendre totes aquestes protestes i les noves maneres de fer protesta, o les xarxes socials tenen un paper realment fonamental, com un element esperançador i interessant a seguir i sobretot entendre en clau de procés històric. És a dir, creiem que entendre totes aquestes protestes de manera curtterminista o resultadista, què han aconseguit, que és la típica pregunta, què ha aconseguit el 15M? S'ha articulat en partit polític? No, doncs llavors no ha servit per res. Bé, fer una valoració en tot això en clau de 2 anys em sembla una mica curtterminista. Jo crec que hem de tenir aquesta idea de procés històric, no? A veure, la coordinació en clau d'agenda política unificada i de coordinar i articular, diguem, un subjecte polític homogeni, etc., jo crec que no existeix. És a dir, el que sí que s'està produint és una sincronització de lluites, una sincronització de maneres de fer. És a dir, hi ha un contagi de les formes de fer, dels repertoris d'acció d'un context a un altre. Està claríssim que el 15M replica moltes de les formes dels lemes de les maneres de fer de la primavera àrab, que Occupy Wall Street fa el mateix a partir del 15M, que Brasil fa el propi amb Turquia. És a dir, hi ha un element fruit d'aquest context de globalització i del paper de les xarxes socials i d'internet on veritablement hi ha una interconnexió a les maneres de fer de totes aquestes lluites. I no, tot i que no hi ha un programa consensuat, perquè diguem que són lluites molt capil·laritzades, no? Però sí que existeix una demanda transversal, o una doble demanda transversal que es pot intuir de totes aquestes protestes, que com deia són la demanda d'una major democràcia, en un moment on es considera, on veritablement la democràcia ha quedat buidada de sentit i de contingut, i una major demanda de justícia social en un moment on les desigualtats socials s'han disparat. Aquest és un element absolutament transversal en totes les protestes i d'alguna manera seria el programa. És veritat que no existeix un programa d'acció, no? Però jo crec que tots aquests moviments també tenen a la seva gènesi, en el seu origen, diguem, a l'impacte que va tenir en el seu moment el Fòrum Social Mundial o el moviment altermundialista. I recullen també l'experiència de tots aquests moviments. I això què vol dir? Doncs que en el fons en el món, en moltes d'aquestes protestes s'incorporen moltes de les
propostes concretes que el moviment altermundialista havia plantejat, no? Des de qüestions concretes com la taxa Tobin fins a qüestions realment significatives com la renda bàsica, etc etc. És a dir, no existeix una agenda comuna tancada, però sí que existeix un procés d'interrelació que va d'alguna manera consolidant alguns aspectes que sí que existeixen en comú. Jo crec que en el context en el que estem, de major precarització, de gran despossessió social, realment on la música que ve és la de la recuperació i la de la creació d'ocupació, però que serà una ocupació que es creï en condicions molt precàries, inclús en condicions de pobresa, no? És improbable que les protestes minvin perquè el conflicte social està creixent al conjunt de societats occidentals. Clar, la pregunta és quina forma prendran totes aquestes protestes i quines formes prendran tots aquests moviments socials. Jo crec que el que és difícil és veure, evidentment, un punt d'intensitat constant de protestes al carrer, de gent que es mobilitza. Però jo crec que en els últims 2 anys sí que ens deixen una dinàmica interessant que es va replicant en diferents indrets i que ha anat plantejant algunes idees de fons bastant interessants, no? Però jo no crec que hi hagi o que anem encaminats cap a un procés de desmobilització, precisament tot el contrari, estem en un procés de repolitització social. És a dir, que la gent no estigui ocupant les places, no indica que la gent no s'estigui mobilitzant. El que jo crec que s'està produint és un procés de repolitització. Al carrer, cada cop més, la gent parla de política, parla dels horitzons de futur, parla de com es vol organitzar social, política i econòmicament, parla del paper que haurien de tenir els partits polítics. Això es pot fer d'una manera o una altra, no? Però el que està clar és que sí que s'està produint un procés de repolitització. La pròpia experiència de les plataformes afectats per les hipoteques aquí a Catalunya i en el conjunt de l'Estat, jo crec, deixen una experiència extraordinària de repolitització social. És a dir, gent que mai s'havia plantejat la situació social o el que significava endeutar-se en una societat i en un context com aquest, de sobte han pres consciència de que són subjectes polítics davant d'un sistema que és injust i han començat a organitzar-se amb moltíssimes altres persones i a demanar qüestions concretes com pot ser la dació en pagament. Aquest exemple de les plataformes d'afectats per la hipoteca, que segurament és un exemple dels més extraordinaris i dels més interessants, jo crec que en trobem més. I jo crec que no ens hem de deixar portar pel desànim de no veure molta gent al carrer. Avui dia la protesta va adquirint noves formes. I jo crec que el procés veritablement interessant és aquest procés de presa de consciència, de repolitització i de consciència de ser subjectes polítics davant d'una societat que és injusta. I jo crec que això s'està produint paulatinament. Hi ha molts riscos i jo crec que estem en un escenari certament molt incert. És a dir, és molt difícil. Estem en una situació tan extraordinària que és certament impossible. Jo, llegint moltíssims autors, poca gent s'atreveix a fer escenaris de futur perquè, és a dir, el que està clar és que no estem en una situació cíclica on tornarem a un punt zero a l'any 2006 quan semblava que tot anava bé, però en el fons estàvem en un escenari de bombolla immobiliari. El que sembla que anem és precisament a un capitalisme que vol accelerar aquesta idea de recrear-se en forma de bombolles, no? I en forma d'especulació, i per tant que el que estem abocats és un procés constant de crisis, no? I el que és incert és com totes aquestes protestes i tot aquest conflicte social anirà prenent forma. Hi ha un escenari preocupant que és Grècia. Hi ha un escenari preocupant que és el perill del populisme, que és el perill de moviments que s'enduguin aquest desconcert i aquesta incertesa social i el canalitzin a partir de demandes de buscar bocs expiatoris concrets, com pot ser la població immigrada, que és el que estem veient a Grècia. I això és veritat, i molts autors fan referència avui dia a les referències als anys 30. Com avui dia estem certament en un context similar o amb característiques similars, amb algunes, no totes, similars als anys 30. I per tant hi ha aquest perill. És a dir, els anys 30 es van canalitzar en diferents escenaris després de la crisi del 29. Un va ser precisament l'emergència i la consolidació del feixisme.
I una altra va ser precisament la consolidació de projectes polítics com a l'estat del benestar, com el New Deal als Estats Units, com alguns projectes en clau més social al conjunt de les societats occidentals. Com es canalitzarà això? Depèn de nosaltres. Depèn precisament de com sabem o som capaços de canalitzar tota aquesta frustració i aquesta ràbia. Les plataformes, insisteixo una altra vegada, les plataformes d'afectats per les hipoteques, el que estan canalitzant és moltíssima frustració social, moltíssima impotència en un procés d'empoderament social brutal, de fer veure a la gent que té poder social i que pot canviar les coses. Jo crec que el camí i l'experiència de les plataformes ens indica cap a on hem d'anar i quin és un escenari veritablement interessant. Els partits polítics han de jugar un paper fonamental, han de continuar jugant un paper fonamental. Jo crec, de totes maneres, que una de les lliçons de tot aquest context de crisi i de mobilitzacions socials és que els partits polítics s'han sentit interpel·lats per una societat a la qual hi ha una gran desafecció política. Les pròpies enquestes del CIS ho senyalen i els propis crits, diguem, una mica del 15M, amb aquell no ens representen, també assenyalaven una escletxa brutal entre els partits polítics i la societat. Jo crec que alguns partits polítics sí que han pres nota de tot aquest procés i que estan fent un procés d'introspecció interna, de veure com ens podem apropar més a la societat i quin paper hem de jugar. Jo crec que les institucions continuen sent un espai absolutament fonamental, un espai on els moviments socials cada cop van tenir més presència i és important que tinguin més presència i per tant el que seria desitjable seria un paper de complementarietat entre uns partits polítics que estan en aquest procés d'introspecció, que estan replantejant moltes coses que no han funcionat en els últims anys i que estan en constant diàleg amb una societat civil, amb uns moviments socials que volen fer una aposta molt més exigent per demandes molt més exigents i per tant per propostes en aquest sentit diferents als que es venien fent.